Hola, com esteu? Bon dia, bona tarda, bona nit d'aquest dimarts 1 de febrer. Dimarts 1 de febrer. Farem tertúlia aquí a la Rambla amb el Roberto. Bon, com està, Roberto? Joan, bon Josep... Bon dia, bona tarda, bon dia. M'agrada, bon dia, bona tarda, bona nit. M'agrada. El trident dels dinars, sí, clar, perquè depèn de l'hora que ens miri la gent. Ah, m'entens? Aquí, tot sé que ens mirin a primera hora, quan ho fem en directe, perquè aquesta tertúlia és en directe, a 8:45 del matí, que és ara, o pot ser que et mirin en la remissió del migdia o al vespre, que allà tenim una punta d'audiència. El meu punt de fans em miren més al vespre, eh? Sí, no, sí. No, és que tenim una punta d'audiència al vespre. Molt bona, eh? Per tant, bon dia, bona tarda o bona nit. Bon d'un dia amb una actualitat... Per cert, una última hora, la Societat Catalana de Pediatria ha demanat... Nosaltres, a l'informatiu d'avui, és a dir, el que començarem a les dues, i allò que dèiem, si ens veieu al vespre, ja l'haureu vist... Toquem, justament obrim amb el tema de la situació a les escoles. Això n'han fet diverses notícies en els nostres informatius, de les escoles, dels nens, sobretot des del punt de vista del mestre i del desgast emocional que té el mestre, perquè parlem de desgast emocionals dels sanitaris, òbviament, d'altres tipus de col·lectius, de col·lectius que s'han vist afectats. Que els... Però hi ha el desgast emocional dels mestres, de veure que estan fent la seva feina en unes condicions molt complicades, que a més han de duplicar feines quan, per exemple, els confinats, doncs aleshores aquests confinats els farem telemàticament, però al mateix temps en els altres. Els nens veuen com els nens no poden seguir el ritme de l'aprenentatge, que això és el que la Societat Catalana de Pediatria ha deixat molt clar. Aixequem ja les restriccions, mascaretes, aquests confinaments per contactes, etc, perquè els nanos ho estan notant molt emocionalment i a més també perquè el seu ritme d'aprenentatge està sent molt inferior al de la prepandèmia, a l'hora d'aprendre a llegir, etc. Una sèrie que després dius, d'acord, ja ho aniran recuperant, segurament, però els està afectant d'una manera molt clara. No era el tema que pensava començar, però és un tema que ha sortit aquest matí, per tant... Moderador comença pel que li dona la gana. No, però no tenia previst començar, no. Tenia previst dominar per Eurovisió. Increïble. Saps què passa? Que aquests tertulians després també et van per Montalola. Som un peix de patrera, no, vosaltres em costa... Sou dels més complicats de parlar. Si em permets un apunt a propòsit d'això. Ho veus? No. Del tema del pediat, no? I el problema que en aquests moments estan tenint les escoles. Nivell de fracàs escolar. Arribat aquest any, passat el 18%, el 30% entre els col·lectius immigrants. I això són dades que dupliquen la mitjana europea. I és una cosa per començar a reflexionar-hi seriosament. Si dèiem l'últim dia que vam estar aquí dels problemes greus que tenien la sanitat i el deficient finançament que tenia la sanitat, el problema amb l'ensenyament és greu. Està en un fracàs escolar doble, el doble de la zona euro, és perquè els governs ho comencin a pensar. Però ara també ens ha anat d'un tema a un altre, clarament, sí. Perquè estàvem parlant de les restriccions amb els xavals. I tu ja me'n vas amb el fracàs escolar. No, jo t'estic parlant del resultat. Això sí que és un altre tema. És un altre tema. Del resultat de tot això. I estem, per això hi volem per baix, ara. En lloc de 1 a 10, puntuem d'1 a 4. Però aquest és una... Ara és 2 a 4. Jo crec que és un tema molt important. Però a lo que te referies, que la... I en parlarem un dia, sí. El posicionament de la Societat de Pediatria ja fa uns dies que comencen a sortir, sobretot el sector de la pediatria, persones que diuen que s'han d'aixecar algunes barreres i que, a més, aquestes mesures que s'han pres, de si ja arriba 5 nens, doncs tota la classe s'ha de quedar fora, a més, visible al carrer, perquè els que caminem pel matí, per exemple, trobem famílies amb crios que segurament són de llar d'infants o aules de nivell petit, vol dir que, evidentment, això trasbalsa el funcionament familiar a banda de tots els factors que, evidentment, ja s'ha dit per part del Joan, i has dit tu en la presentació, que és com allò afecta al funcionament escolar. L'escola té una, i ho dic a més com a mestre, l'escola té una funció superior a l'acadèmica, que és la socialització, que és l'emocional, que és la de la convivència. I aquesta és la que justament més afecta la persona quan es perd, perquè l'acadèmica es pot reparar. L'acadèmica es pot fer un allargament del curs un parell de setmanes per acabar un tema segons el nivell que estigui cursant. Però, en canvi, el que és a la canalla petita, el factor escola és un factor de socialització de primer ordre. Sí. I crec que sí que s'ha de mirar amb cura. Sí, en tot el tema sanitari tenim aquells que veuen el got mig buit i el got mig ple.
Però jo crec que ja hi ha veus autoritzades que treballen en el sector que diuen, escolta'm, hem de fer una modificació. I aquesta socialització o falta de socialització és el que ens estava comportant uns increments del fracàs escolar també. Exacte, perquè a més, no totes les llars tenen ni la dimensió com a llar perquè el nano, el nen tingui, ni tots els recursos perquè correcte. El nen pugui fer formació correcte. A distància, que això és un dels problemes. És a dir, quan parlem de la famosa bretxa digital, no pensem exclusivament en les edats que no han crescut amb la tecnologia. Pensem que en aquests moments hi ha greus diferències en matèria de capacitat d'accedir a les tecnologies segons els recursos que tingui la família a nivell mitjà. Ben vist. Només un apunt perquè tenim no, però és interessant. Tenim telespectadors que més bé ens segueixen i ens diu què té que veure que puntuem d'1 a 10 o d'1 a 4? O de 0 a 10 o de 0 a 4? Home, hi té que veure perquè el 0 a 4 és una manera de rebaixar per baix i que hi hagi més aprovats. I allò que deies tu, perquè així és la mitjana, ens puja una mica. Tanco parèntesi. El que sí que és cert és que els professors és per fer-los un monument, igual que els sanitaris, igual que molts funcionaris públics, que ara tothom els de nostra... Hi ha moltíssima gent que amb aquests 2 anys de patiment extrem que ens ha agafat a tots per sorpresa total i absoluta, moltíssima gent de la nostra societat que hi ha deixat les banyes, que hi ha posat hores, interès, entusiasme, la salut i molts la vida. I és per agrair-ho, i el sector del professorat, a tots els nivells, des de la canalla petita fins a l'universitat, l'esforç que fan és terrible. I és cert que els metges, que s'ho mereixen tot, tots els hospitalaris s'ho mereixen absolutament tot el meu respecte, perquè és meravellós la tasca que han fet, però els professors també, Déu-n'hi-duret, com ho pateixen. En un front immediat que la teva classe, els teus alumnes, com no arriben. Jo també sempre vull recordar els sectors que segurament no són d'una professionalització acadèmica, però que han estat al capdavant també totes aquestes qüestions. A mi em preocupa molt, per exemple, els treballadors de tot el sector serveis, supermercats, aquest sector que no ha parat. Sí, correcte. I que no va tenir prioritat a l'hora de ser vacunat. I que també estarà a primera línia, sí senyor. I tots aquells serveis que, evidentment, han hagut de funcionar perquè, si no, la societat, als mínims, no podia funcionar. Totalment d'acord, però no oblidem que darrere hi ha hagut uns polítics que no demostren, de moment, una capacitat d'adaptació a les noves circumstàncies. I dic això amb els pressupostos que s'estan fent, que per ensenyament no s'incrementen, que per sanitat es mantenen a Catalunya en el quart lloc per la cua en inversions, etcètera, etcètera, etcètera. Sí, però jo, sense arribar a aquest punt, diria el que Benedetti, anem a fons, perquè si ens quedem només amb la superfície... Sí, 1-1. Mario Benedetti deia una cosa fantàstica, que és quan en sabíem les respostes ens van canviar les preguntes. I jo crec que aquesta expressió seva, que forma part d'un text seu molt maco, és realment el que li passa també als sectors que han de governar. És a dir, tot, i fins i tot els que han de governar des del punt de vista no de la direcció política, sinó de la direcció tècnica, de que li ha canviat absolutament tot el panorama. Ara me l'has deixat de votar i ara sí que entrarem. Amb el tema d'aquesta reforma del finançament autonòmic que el Ministeri d'Hisenda va enviar a les diferents comunitats el mes de desembre. A l'Esborrany, sí. A l'Esborrany, aquestes ho han mirat i ara hi ha hagut ja reaccions. I a tot això... Foment del Treball, la patronal, ja ha sortit ràpidament, 35.000 milions de dèficit en infraestructures a Catalunya en els últims 12 anys. El finançament autonòmic. Aquesta és la mare dels ous. Aquesta és la... Clar, sí. Estem d'acord? Aquesta és la mare dels ous. El Benedetti és meravellós, I és molt bo aquest enfoc. Però amb els pressupostos no ho podem fer, aquest enfoc de que ens han canviat les preguntes. No. Perquè no ens han canviat res. Però això no ho dic del pressupost. Portem 20 anys en què els pressupostos... Jo crec que ens ha canviat a lo que ens estava referint, que és com s'atén una pandèmia. I segurament la reacció, va. Del punt de vista mèdic, fins i tot del punt de vista mèdic, és molt clàssica. Queda't a casa, paralitza-ho tot. D'acord. I, en canvi, la societat no es pot paralitzar, això s'ha vist. No es pot paralitzar. Ara, pandèmia, venint al tema del finançament autonòmic... Sí, entrem. El tema del finançament autonòmic, per mi, hi ha una qüestió molt important a dir. És, a veure, jo primer penso que això és un esborrany, el que ha enviat el Ministeri, modifica la puntuació de diversos aspectes. Hi ha dues comunitats, Madrid i Catalunya, o Catalunya i Madrid, com vulguem dir, que són afectades per la reducció del coeficient de població,
que fa sobre població empadronada, no sobre població real, que això és un altre fet que un dia es podria parlar, la població flotant que tenen municipis i la població del país en general, però després, en canvi, hi ha altres factors que el govern apunta en aquest document, que és el creixement, el pes del pes percentual de salut, sanitat, serveis socials, que això sí que és un aprenentatge de la pandèmia del que hi ha. Ara, també dic, jo dubto molt, espero no equivocar-me, de que aquest acord del finançament autonòmic arribi abans de les properes eleccions generals, perquè no hi ha acord sobre aquest document en quasi bé cap ni una de les autonomies, de les comunitats autònomes, a banda d'això. Per què? Perquè ja heu vist que hi ha tres fronts claríssims. El front de les comunitats més, més poblades, i ara ho diré amb ironia, la millor aliada segurament per a Pere Aragonès seria Díaz Ayuso en aquesta situació, perquè tenen una mateixa situació i plantegen pràcticament el mateix amb un discurs i un relat diferent. Una situació és completament diferent. Clar, però, evidentment, capital, entre altres. Però, evidentment, clar, sí, però en el tema de finançament dels serveis de la comunitat, el que passa és que ells tenen un enfoc diferent i l'enfoc, i això fa que la protesta sigui encara major d'alguns en relació als serveis públics. Però després estan aquestes comunitats que tenen enormes espais. Compte, a Catalunya passa exactament igual, territori buit, que necessita serveis, que és la correcció que hi ha. I tots sabem que hi ha serveis que per 100 persones necessites un consultori mèdic, que possiblement serveixi per si tens 300 o 400. Però aquestes qüestions dels serveis són molt bàsics. Perquè el que parlem ara és de finançament autonòmic, no d'altres temes. Jo ho dic per centrar-ho. I aquests buits que tenen l'Espanya vaciada també els tenim nosaltres a moltes zones de Catalunya. Però hi ha una repetició idèntica, i portem 40 anys queixant-nos exactament del mateix, que és... des de que es crea, sortim de la dictadura i es creen les autonomies, a partir d'aquest moment, la solidaritat dels pobles, que hi ha de ser i ningú la nega, hi ha de ser, les zones més productives doncs han de portar diners a les zones que ho necessiten una mica més, i tant que sí. Però hi ha una sèrie de gent que hem dit, home, aportem, però no tant, però no tant, però no tant, perquè el que no pot ser és que els estats més rics dels Estats Units aportin tant amb els que ho necessiten més que s'empobreixin. I això és el que ens passa aquí a Catalunya. I això ho ha dit un senyor que d'independentista, ja m'explicaràs, que tenia el Pasqual Maragall. No tenia absolutament res. Un president, una persona fantàstica, meravellosa i bon polític, que va fer coses genials. I no tenia res d'independentista. I aquest deia, escolteu, un nou estatut, posem-me un altre. Ja m'explicaràs que tenia d'independentista l'Artur Mas. I deia, escolta, un nou finançament, que no podem seguir així. I la pel·lícula és la mateixa, que no canvia, que fa 20 anys. Però el tema, la queixa sobre aquest tema no és exclusivament de Catalunya. No. De totes les comunitats. Hi ha totes les comunitats del PP. A veure, s'ha de ser pallús per emprenyar-les a totes, S'ha de ser, perquè, home, almenys els ha, no sé, perquè s'han deixat... Tenien contents algunes, És un tema que es va esgotar l'any 14. Ara no. I no es va tornar a reunir. D'entrada, és una mostra i un fracàs absolut d'un sistema polític que té un sistema de finançament que es tenia que haver debatut i es va acabar l'any 14. I des de l'any 14 ençà no han sigut ni capaços de fer propostes. Ara estan fent una proposta que al marge de que unes comunitats, perquè corresponen a un signe polític i les altres a un altre signe polític, uns hi estiguin d'acord i els altres que no, un partit del que forma el govern, com és Podemos, per la raó que sigui, està dient que no li va. Però he pres nota de tres dades. Catalunya, l'any 2009, rebia 102,3 euros per habitant. L'any 2012, 98,7 euros per habitant. I la proposta actual en rebrà 96,6 euros. És a dir, cada vegada menys. Al marge hi ha d'un dèficit en infraestructures, com deia el moderador, que no ho denuncia el partit de govern, que seria bo que també ho fes, sinó que ho denuncia la patronal, 35.000 milions. No, patronal, la patronal diu que els 35.000 milions són i l'alentiment de les inversions de l'Estat i de la Generalitat. És a dir, perquè es posa les dues administracions. I un matís, i moltes que estan aprovades i que després no s'executen. Aquesta és una altra. Però ja, és a dir, tenim el dèficit de les administracions
envers les infraestructures. A Catalunya, que també patiu els espanyols que hi viviu. A més a més, ens estem trobant... Llavors, ens estem trobant que a Catalunya és la tercera comunitat, tal com deia el Joan, que més recapta i la onzena amb recursos per càpita. Més enllà d'això, ens estem donant l'exemple cada any amb els pressupostos. Els pressupostos. Es fan unes valoracions que són de somni. Josep, per això no s'entén pressupostos... que quan hi ha una inversió que disposa el govern de l'Estat per l'ampliació de l'aeroport, 5.000 milions d'euros, resulta que el govern de la Generalitat acaba dient que no. Que deixeu-nos-ho decidir amb els catalans. Però això no va així. Malauradament, tu no estàs en un estat independent, estàs en un estat de en una comunitat autònoma, Josep. Tens tota la raó. Igual com ho estava Uruguai, fa uns anys un país colonitzat. I el nostre sembla que vulguin portar-nos en el mateix sistema d'exportació. Però l'Uruguai és un tema del segle XIX, i això no estem parlant aquí del segle XIX. Estem parlant del segle XXI. L'exportació no és la mateixa. És a dir, ni és explotació ni és colonització, Josep. No entrarem en aquest tema perquè si no derivarem. A mi el que m'interessa que quedi clar, perquè estàs sentint... 96,6... El que estàs sentint aquest debat necessita saber que parlem del finançament del conjunt de les comunitats autònomes, no exclusivament de Catalunya. Això no és taula bilateral, eh? No és taula bilateral. I aquí hi ha una sèrie de problemes que s'arrosseguen de l'any 14 i previs a l'any 14, que no s'han resolt. Deixar-me acabar. Bé, l'incompliment sobretot reiterat amb aquesta llei de finançament. Però és que, a més, és que ho trobem en tots o qualsevol institució econòmica ens està dient el mateix. Per exemple, en Guillem López, que és catedràtic d'Economia de la Universitat Pompeu Fabra, està dient, encara que et facin un vestit a mida per una de les variables, el que et donen per una banda t'ho poden treure per l'altra. I és el que ens està passant any rere any, que és una mentida permanent agafar i escoltar aquestes propostes de llei. I m'agradaria, si em poguéssiu posar llum, per què? Perquè els pressupostos és el que t'ho marca tot. El pressupost és l'educació, el pressupost és la sanitat, el pressupost és la vida, el pressupost és el benestar dels nostres fills, dels nostres nets, no ja el nostre. Com pot ser que no defensem tots els partits que estan al govern, que estan a l'oposició, com pot ser que no defensem quan que ens tirem terra cap al nostre molí, tots? Jo entendria que tots els catalans, des del PP, el PSC, el Junts, el PDeCAT, la CUP, Esquerra, no sé si me'n deixo algun, quan que tots defenséssim, de no, aquest pressupost tots, ostres, nosaltres hem d'intentar més cap aquí i repartir-ho i compensar i ajudar les altres autonomies, però amb no tant diner. Per què determinades posicions que no tenen res que veure ara ni amb l'independència, ni amb l'unionisme, ni amb res, com a ciutadans autonòmics, com pot ser que siguem tan tontos que els que estan aquí, que el partit que manen, siguin el color que siguin, no s'enfrontin amb els seus dient, nen, cap a casa més, tu, que m'estàs aquí posant en una situació. I això no ho entenc. Crec que tens tota la raó. Però és una pregunta que l'hauries d'adreçar, per exemple, a la CUP i a Junts, que a Madrid van votar en contra del pressupost de l'Estat. Perquè la resta de forces polítiques amb representació en el Congrés van votar a favor del pressupost actual. Per tant, jo crec que hi ha preguntes... Què té a veure? Justament el que ell diu. Per què tots els partits no remen en la mateixa direcció del pressupost? El problema és l'execució del pressupost, no el pressupost. Escolta'm una cosa, però el tema important aquí és que l'acord sobre el que s'ha d'invertir del pressupost de l'Estat, hi ha hagut forces polítiques catalanes, inclús totes elles, que van votar a favor. Menys, sí, li has de preguntar al Partit Popular, li has de preguntar al representant de Vox, li has de preguntar a Ciutadans i després a un partit que forma part del govern, que és el de Junts. I li has de preguntar també per què, quan el vicepresident del govern de Catalunya va a Madrid i pacta una inversió propera als 5.000 milions per l'ampliació de l'aeroport, Junts, que direm que no té
no hi ha ombra sobre la seva intencionalitat, ni el senyor Puigneró, la seva intencionalitat independentista, quan ve a Catalunya a la tarda, el president el desmenteix i finalment aquella inversió se'n va. Jo crec que hi ha contradiccions. Hòstia, doneu una miqueta més cap aquí, tu, que ens esteu ofegant. Però estem confonent els termes. El pressupost de l'Estat no és el finançament autonòmic. Són coses diferents. Són coses diferents. Perquè si fem un batibull... Jo us dic ara, us poso davant les evidències de contradiccions, perquè el que hi ha a Catalunya en aquest moment és un govern feble que no es posa d'acord entre si i que quan arriben inversions, justament amb aquella cançó, i jo estava al Parlament quan es va aprovar l'Estatut i l'addicional tercera i el discurs de Maragall, tot això, jo m'ho conec bé i a més ho vaig defensar. I t'estimes el Maragall, per què ara que tenim el teu germà manant a Madrid, no demaneu el que demanava el Maragall? Jo crec que el que ha faltat a Catalunya és una qüestió ben clara i és la capacitat de negociació per anar a Madrid i a més no es pot anar a Madrid i no es pot anar a discutir amb una altra comunitat autònoma, el president de la Generalitat no hi han anat. Quants anys han passat els consellers i els presidents no han anat allà on es reparteix. No és manipulació, t'estic posant davant l'evidència de les teves contradiccions, l'evidència d'una manipulació informativa que no se l'arriba ni a creure ningú. Aquest pacte que tu estàs parlant, PSC-Esquerra, aquest pacte d'un pressupost, és per signar altres coses que com a mínim les engrunen. No, però aleshores, jo dubto molt que anem per un bon camí per explicar a la ciutadania de què discutim. Saps què vol dir respectar la paraula dels altres? Que és el mínim, Josep, el mateix que t'he fet fins ara. Josep, ara sí, a partir d'aquí, Roberto, deixa'l acabar. Per exemple, tenim en el finançament autonòmic hi ha un concepte que es diu el fons de competitivitat, que es va dir que es donaria per les entre cometes, autonomies que més produïen, sobretot el cas de Madrid i de Catalunya. Ja en l'època d'en Castells diu que aquest fons per Catalunya li correspondrien 1.450 milions d'euros. Si abans he parlat d'en Mascollell i ara d'en Castells, són dos dels personatges intel·lectualment més formats i dels grans economistes que hem tingut al país. Doncs aquests 1.450 milions que no discuteix ningú, no s'han cobrat mai. Mai. Mai aquest fons de competitivitat. Sí, evidentment. Amb 850, no total, però 850. Mai. Aleshores, davant d'això, davant d'aquestes realitats, no parlem ja de diferències entre l'Uruguai, que et deia, Catalunya o altres països. Aquí el que es vol és anorrear la nostra economia, i ho estem veient, amb aquests 5.000 milions que no ens van deixar decidir on volíem o no volíem, a l'aeroport, amb tantes qüestions... No podem ser naïfs en el plantejament polític. És un tema interessantíssim i que discutirem altres dies, evidentment. No cal anar potser a l'Uruguai, perquè tu deies la diferència, per exemple, entre Catalunya i Euskadi. O la diferència entre Catalunya i Cantàbria. Per què dic això? Aquesta és la clau. Si tu recaptes els impostos i després discuteixes amb l'Estat el que et dono o no et dono, o si l'Estat te'l recapta en tu. Perdona, només vull explicar una cosa. Sabem l'històric d'això, de tot. No, home, i tant si és històric. Quan es crea l'Estat de les Autonomies, a mi un catedràtic d'economia molt veterà basc, un dia que vaig fugir d'ell, em va explicar que va estar a les negociacions. I em va explicar, nosaltres, en aquell moment, era molt complicat assumir, era un govern que es creava nou, aquest govern autonòmic, no sé què, i era molt arriscat dir, nosaltres a més som el primer govern, un govern autonòmic, que a més us cobrarà impostos.
Això de cara a la gent era molt complicat i vam arriscar-nos els bascos. Cosa que els catalans no es vau arriscar, perquè vam pensar que queda molt més bé tenir un govern de la Generalitat que faci coses i que cultura i educació, que això era molt important, sí, però que no cobri impostos, perquè com que Catalunya ja genera prou riquesa, després això ens entendrem amb l'Estat. Ens vam fiar, ens vam mal fiar. No dir, aquesta potser era la clau. Aquí ens vam equivocar clarament. No oblidis, Joan, però que entremig hi ha hagut un senyor Artur Mas, al qual ha fet referència el Joan fa un moment, que també va posar sobre la taula d'Espanya. Sí, sí, senyors, fem un pacte. Ens vam equivocar, rectifiquem. Rectifiquem. No, aquesta seria la clau. Sí, perquè si haguessin rectificat amb això, segurament ara no seríem on som. Tot i així... Seguríssimament, perquè l'independentisme, el 10%, érem... Sí, sí. I dic érem, perquè jo me'n recordo que em dibuixava allò, estelades al rellotge, a l'escola, perquè anaven els fatxes, et venien amb la bandera espanyola, i tu et dibuixaves allà per anar... 10% residuals, testimonials, per exemple, gairebé uns friquis érem. I puja com puja per això, eh? En Puig, el president de la Comunitat Valenciana, està queixant-se també per aquest desequilibri. Però no, ja no parlo del País Basc, sinó pel desequilibri entre Cantàbria i el País Valencià. La diferència és el 33% de finançament. És a dir, el que podríem dir els països catalans, que són Catalunya, el País Valencià i les Illes, estan sempre subfinançats. Molt menys finançats que el que produeix. Jo crec que el debat per el camí de les letanies i del discurs exclusivament de l'agressió i l'enemic exterior és molt difícil solventar el tema del finançament autonòmic. El finançament autonòmic té un retard importantíssim en el debat polític d'Espanya i s'ha de fins i tot fer una reforma de la legislació. Això estem, crec que pràcticament tots d'acord. Ara, el que sí que és cert, i jo crec que hi ha contradiccions en aquells que han governat, hi ha ausències importants en aquests temes. Jo ja sé i conec que hi ha un dèficit en relació a Catalunya, però clar, quan hi ha inversions que són importants per Catalunya, resulta que hi ha, que a més, que no és uniforme pel tema de... 35.000 milions. Que no és uniforme pel conjunt de les forces independentistes que estan al govern, perquè altres sí que la volien. Com en molts debats que hi ha a Catalunya, hi ha una contradicció en el si del govern que dificulta els acords amb l'Estat. I el tema està, i ara em remeto al que hi ha, és que tu parles del tema de la Comunitat Valenciana. Segurament el major greuge de tema de finançament el té la Comunitat Valenciana. Ja, no, però és que no ho té ara de que estava Ximo Puig. No. És que ho tenia quan governava Rita Barberà. És evident, és evident. I també hi ha altres situacions. Les Balears. Les Balears també es veurà afectada per aquest finançament. Roberto, ho hem de deixar aquí, senyors. Ha estat un debat molt entretingut. Jo estaria tranquil·lament mitja hora més, però si no, el director em diu que haig de tallar ja. És dur. Joan, moltes gràcies. Roberto, Josep, molt bé, senyors, ben jugat. Fins demà, més Rambla. Adéu, vagi bé.